Tot i que la inversió pública en guany serà mínima, l'alcaldessa ha anunciat fortes inversions del sector privat a la ciutat. La multinacional alemanya de logística MSC construirà a València la seva torre central d'oficines en què invertirà 17 milions d'euros. Estarà fora del recinte portuari, crearà 300 llocs de treball i en dues setmanes podrien tindre la llicència. A més, este matí la Junta de Govern ha aprovat les obres d'un nou hospital privat que començarà a construir-se abans que acabi l'any i també la Clínica Quirón anuncia la implantació d'un nou centre sanitari. Això demostra, segons l'alcaldessa, que el capital privat continua confiant en València. A pesar de las campañas de que hemos sido objeto públicas de lo mal que estábamos, etcétera, etcétera, pero la sociedad privada, los emprendedores, los inversores conocen la realidad y siguen confiando en la ciudad de Valencia. La ciutat de València tindrà un nou hospital. El centre de gestió privada s'ubicarà al barri de Melilla i disposarà de 128 llits i 15 quiròfans amb tecnologia avançada. Està previst que comenci a funcionar a mitjan 2015 i que doni treball a unes 500 persones. Així serà el futur hospital que el grup Nissa posarà en funcionament a València. El nou centre de gestió privada disposarà de 128 llits, 36 consultes externes i 15 quiròfans equipats amb la tecnologia més avançada. La construcció i l'equipament d'aquest hospital comporta una inversió de 55 milions d'euros. En robòtica i tecnologia de vanguardia, de l'actual, i similar a lo que Nissa sempre pone a disposició de los médicos i de los pacientes. A més, preveuen que amb l'hospital es creen 500 llocs de treball de manera directa i indirecta. Es construirà en estos terrenys, a la zona sud de la ciutat. En este solar de 34.000 metres quadrats al barri de Melilla s'ubicarà el futur centre hospitalari. Està previst que comenci a funcionar a mitjan 2015. L'Ajuntament ha aprovat la reparcel·lació del pla parcial de Melilla. És el pas previ a l'inici de les obres.